Aquí tenim a les cuineres per preparar el cuinat de Pasqua. Exacte. Núria i Denís. Vinga, aquí. Vinga. Aquí estan preparant el cuinat. La base de tot és la verdura. La verdura, que en castellà és el colleja. Esto no lo sabía yo. Sí, Què és esto de aquí? de la verdura. Que ja la tenc bullida, perquè de feina ja la tenc bullida i ja la tinc preparada, perquè si no estaríem tots els dies per preparar-la. En la verdura també hi poso un poc de bleda, que també queda més suau. I bueno, doncs quan tens la verdura bullida, els alls peres molt d'all tendre peres, els peres petitets, alls sencers, alls secs, les nyores que li donen molt de bon gust, i ceba sana. Ceba sana, que és el que li dona. Podemos hacer la televisión, mandar esto. Llavors, quan ho tens tot preparat, el llegum, que ja el tenim en remull des d'ahir, guixes i faves seques. Veus? Les faves seques, un dia faves i guixes. Sí? Hola. Mira, ara has explicat tot com va. Ara llavors... No, començant altres com les feines. El llegum que hi posarem, que són les guixes i faves. Llavors hi posarem també, que hi ha gent que n'hi posa entre no, hi posarem un pot de ciurons. Bé, doncs els ingredients ja els tens tots. Les nyores, els alls tendres, els alls secs, les nyores i ceba sana. Vale? Bueno, doncs llavors ja quan ho tindrem tot dit així, es va posant una massa de verdura, es posa alls, s'agafa un rapat d'alls, un poc de nyora, un poc de faves, un poc de paprika vermella, un poc de pebre, i es va posant així a capes, saps? Perquè ho vam posar. Llavors quan ja tot això, llavors se li dona un punt de sal, se li posa un poc més paprika vermella, llavors es mira, ho fa més i s'acaba de posar-hi. Molt bé. L'último. Bon dia. Se va posant a poc a poc. Hola. Se va posant capa de verdura, capa de verdura, capa de llegum, poc de nyora, Hombre. poc de nyora, he posat paprika vermella també, Yo he tenido un poquet de sal, Molt un poquet d'herba sana, Vale. Y sigue Denís añadiendo las guixas, los llegums i Dani remenant el cuinat. Les guixes, les faves, els alls... Els alls pelats. Secs. Tendres. Ai, no, ajos secos y ajos ¿no? Yo los dejo con la piel. Yo los pongo con la piel. Y el hierro es importante. Y moltes vessants. Paprika vermella, sal i un bon oli. Posam en remull, vinga. Posam en remull les guixes i les faves. Per separat, una banda guixes, poca fava. Tota s'anirà. Tota s'anirà. Hombre,